Bon dia, un dia més a Sol de Ponent, un programa passat per aigua. Avui ens trobem a les piscines de Vila-sana, un poble petit, però on la gent segur que no hi falta. A més de ser un dia calorós, on a les piscines és l'establació de molts. Què, nois, anem a comprovar? Doncs vinga! I aquí ens trobem amb el responsable del bar de les piscines. Hola, bona tarda. Joan Miquel. Encantada. Què ens podria dir quina especialitat teniu aquí? O feu algun menú o algun menjar especial? No, entrepans, pizzas, normalet. I durant la nit obriu o podem vindre a prendre algun còctel o alguna cosa? Sí, està obert fins tard. Teniu alguna beguda que sigui més sol·licitada per la gent? No, per lo general, típic gin tònic és el que està de moda. I de gelats, els nens, quin és el que demanen més? Els cornetos, suposo. Sí, corneto de nata, deu ser. Com en tots els pobles, més o menys, aquell corneto d'1 euro, no? Suposo. Sí, clar. I com en tots els pobles, el socorrista no falta. Hola, bona tarda. Bona tarda. Com et dius? Jordi Cantó. Ens podries dir alguna anècdota que t'hagi passat en aquestes piscines? És el primer any que estic en aquestes piscines i són unes piscinetes força tranquil·les i, com a comentar, un nen que vam tindre un sustet, però res important. Són unes piscines que sí està molt a gust. Així m'agrada, doncs. I com et cuides per ser socorrista? Que tens que fer unes pràctiques o algun entrenament especial? Sí, se fa els cursets, que es fa el socorrisme terrestre, l'aquàtic, i de tant en tant s'ha de renovar el socorrista. I com he pogut veure, a part de socorrista, fas de monitor de cursets, no? Sí, soc entrenador de natació i aquí a Vila-sana hem obert unes estades de multiesportives que esteu tots convidats, els nens que els hi agradi s'ho passaran molt bé. Molt bé. Hi ha una pregunta que ens preguntem, que fem a tots els socorristes, i és si tiren molt la canya per aquí. No, això és un mite, això és un mite. És la fama del socorrista. Això és un mite. I passejant per les piscines ens hem trobat amb un grup de noies i aquí n'hi ha una que la veiem molt prenent el sol i tal. Hola, bona tarda. Bona tarda. Com et dius? Anabel. I què fas tu per aquí? Les piscines veiem que estàs per aquí a la sombra, estirada, en plan relax, no? Sombra ara mateix. I sempre... Al meu costat. I que estàs amb el mòbil o estàs aquí dormint o...? Li he fet una foto i ara li estava passant. I aquí a Vila-sana, com podem comprovar, és una piscina molt familiar. Hola, bona tarda. Com es diu vostè? Jaume. I vostè? Montse. I què feu vosaltres per aquí a la piscina? Veniu amb família, amb els fills? Amb els amics, els fills. Aquí tots junts? I què feu per aquí a la piscina? Pues banyar-nos a les piscines, a la gran, a la petita, i després els que puguen córrer una mica pel césped i així marxem una mica de la rutina. Veniu sempre aquí o només quan teniu vacances? Bueno, tota la temporada de les piscines. Així està bé, doncs. I ens podríeu explicar quina és la puntuació que creieu d'aquestes piscines? El tope quan és? En 10. Pues un 12. Per què? Hem dit-nos una mica de raons o arguments. Bueno, perquè és bastant tranquil·la, està al costat del poble, l'ambient és molt familiar i vens a passar aquí un ratet bonic i veus molta gent. I aquí estic molt ben acompanyada amb... La Dafne i la Maria. I vosaltres què esteu fent per aquí? Us veig aquí molt entretingudes. La de les patates. Pegatines a les patates. I què feu? Col·leccioneu això de les patates? I a part d'això, què feu? Jugueu a cartes o esteu per aquí amb els amics, amb l'aigua? Sí, Expliqueu una mica. juguem a cartes i ens tirem a la piscina. I també veig que porteu una mica uns ninos per aquí, que són, a veure, expliqueu-m'ho. Aquests nines que porteu. I teniu ganes de tornar al col·le ja? No, I
I ara estic aquí amb uns nois de la piscina molt més grans. Hola, bona tarda, nois. Com us dieu? Gisela. Talia. Cristian. Bernat. I a veure, expliqueu-me què esteu fent per aquí. Esteu parlant, esteu jugant al mòbil? Les dues coses. I què feu durant les tardes de les piscines? Veniu aquí amb els amics o amb companys de col·le o com? Pues venim aquí a passar la tarda. I què feu a l'aigua? Jugueu a algun joc en especial? No. Esteu més per fora de l'aigua, pel que veig. Sí. I què us agrada més de la piscina? Pues no sé, estar amb els amics i passar l'estona. També he vist un camp d'aquí de vòlei, també hi jugueu? Sí, algun cop sí. I vosaltres que jugueu? Amb més nens o esteu només vosaltres? Per allà, no? I què? Ja esteu preparats per entrar a col·le, d'aquí poc... Bueno, No en teniu ganes, no? Com ningú, pel que veig. Ja, les recuperacions. Doncs aquí em trobo amb la Vanessa i l'Amàlia, unes nenes que estan per aquí a la piscina passant-s'ho molt bé. I que, per cert, són molt simpàtiques. Bona tarda, noies. Bona tarda. Què tal per aquí? Com va la tarda? Bé, Que veniu sempre aquí a les piscines? I bé que veniu amb la mare o que és la tieta, la mare... amb tota la nostra família. I dels més petits als més grans, aquí tenim amb una àvia de Vilassana. Bona tarda. Bona tarda. Què ve aquí a fer les piscines? Pues, a fer activitats, a nedar una miqueta i pues, a estar aquí amb les amigues. Ja està bé, doncs. Estem buscant a l'àvia cuinera de Vilassana. Ens podria dir algun plat que cuini molt pels nens o alguna especialitat? Macarrons. Els macarrons de l'àvia, ja ho podem veure. A tots els pobles sempre... I els macarrons. I aquí a la piscina només ve a vigilar els nets o ve a... No, bueno, tinc una neta, el que passa que avui no ha vingut, i llavors pues, aquí amb les amigues. a fer la xerradeta de la tarda? Claro. I ara sóc amb els més petits de la piscina, que ens voldran ballar la cançó de l'estiu. Què, nois, esteu preparats? Sí. Doncs vinga, molts ànims. Corre l'estiu, que tot a cuca viu, i a corre la patxanga i per tot arreu s'escampa. Corre l'estiu, que... Em dic Paula y cantaré la canción de Bailando. Con tu física y tu química, también tu anatomía, la cerveza y el tequila y tu boca con la mía. Ya no puedo más, ya no puedo más. Con esta melodía, tu color, tu fantasía, con tu filosofía. Mi cabeza está vacía, ya no puedo más, ya no puedo más. Yo quiero estar contigo, vivir contigo, tener contigo una noche loca, con tremenda loca. Oh, yo quiero estar contigo, vivir contigo y tener contigo una noche loca. Ay, besar tu boca. Ya está. Hola, em dic Pol i us explicaré un acudit. El Jaimito, la mare del Jaimito diu al Jaimito: Jaimito, ve a comprar una salchicha para tu padre esta noche. I la va comprar a la botiga. Diu: ¿quieres una salchicha? I llavors el que treballa ella diu: no tenemos hoy. Va al lavabo y diu: ¿me prestan unas tijeras y papel para empolver? Va al lavabo y se talla el penis. Llavors diu: gracias por todo. Se'n va a casa, llavors li dona la salchicha a la seva mare, llavors se li cau, llavors diu el seu pare: qué buena está, mañana quiero otra la noche. Llavors diu el Jaimito: pues tindrás de esperar a que me crezca otra vez. Em dic Dafne y yo María. Y bailaremos la canción de Eres princesa de mi cuento. Eres mi niña, princesa de mi cuento. Ay, mami, dame un beso que me lleva al universo. Te haré el amor muy lento, esto será eterno. Amar sin argumento, conmigo ganado dolor.
Eres mi niña, princesa de mi cuento. Ay, mami, dame un beso que me lleve al universo. Daré el amor muy lento, esto será eterno. Amar sin argumento, conmigo no habrá dolor. Em dic Xavier y os explico un acudit. El Jaimito dice a su papá en verano, papá, ¿cómo es que no viene el Papá Noel? Y luego a la noche, pero su papá le dijo que porque solo viene al invierno, un año. Y luego Jaimito a la noche dijo, yo quiero ser Papá Noel y repartiré regalos para todos. Y se tiró por una chimenea y había fuego. Hola, em dic Ainhoa. Hola, em dic Noemí. Hola, me dic Laura. I volem cantar la cançó de Oye Niña. Oye niña, te digo una cosita, y es que se te ve linda y quiero conocerte. Perdona mi atrevimiento, pero no puedo dejar que te vaya, Y es que ella es tan hermosa que no pienso en otra cosa. Ella es sencilla y parece una diosa, la flor más hermosa que vi. Le regalo una noche de esas que tú sueñas para que nunca te olvides de mí. Te haré volar a las estrellas y ahora desde que nací para estar junto a ti. Yo por ti me siento cuando te miro cuando estoy contigo llego al infinito I com és tradició, per a despedir el programa necessitarem ajuda i per tant, com us dieu vosaltres? Daniel? Enric. El Daniel i l'Enric m'ajudaran a despedir-lo. Què nois, em podeu ajudar a buscar tots els vostres amics i portar-los aquí corrents? Sí. Doncs vinga, va, ja perdeu temps. Aquí estem amb els nens que estan arribant per a acabar el programa. Hola, nois! Ja esteu preparats, no? Bueno, ja sabeu, si voleu veure més vídeos, podeu entrar a www.cubic.tv. I què? Quan us digui ja, us tireu, vale, nois? Doncs vinga, adeu! Still lay over, but now